Dilluns passat vau rebre una trucada d'aquestes, no? Dilluns passat, això, a la tarda, rebem una trucada sense número, el típic que no surt el número, una companyia d'aquestes. Llavors me truquen i jo, com sempre, els dic, si us plau, a veure si em poden atendre en català. Perquè també, com sempre, suposo que es dirigien a tu en castellà. En castellà. I la sorpresa meva està que me comencen a dir de tot. Tu, aquesta frase, sisplau, em pot atendre en català, ja l'has dit altres vegades a altres teleoperadors. L'utilitzo sempre. Has tingut mai algun problema? Mai. Senzillament, un cop me van dir, ai, perdone que usted habla inglés. I dic, ostres, inglés. No entiendo l'inglés, no? I dius, ostres, inglés no, parlo català. En tot cas, sempre miro de ser el màxim d'educat perquè aquestes senyores operadores o senyors doncs no en tenen cap culpa, no? Llavors, m'agafa i m'engega. Eres un catalán de mierda, un inmigrante, que això sorprèn molt, que no vale nada, no? Perdó? Clar, immigrante, no? Amb tot el respecte als immigrants, Però, esclar, em dius, és que m'has trucat tu. És que estic a casa meu. Clar, jo me vaig enfadar, me vaig indignar, me va faltar el respecte d'una manera exagerada. Llavors, doncs, en castellà, jo vaig canviar la llengua, en castellà, li vaig explicar, doncs, que a veure, que tenim tot el dret, doncs, d'expressar-nos en català i de, bueno, que és el nostre dret, no? I de ser atesos en català. Llavors, bueno, ella me va engegar uns hijo de putes, perros, xxx, i jo, evidentment, davant d'aquesta conversa agafo i penjo. Me torna a trucar. Mira, ja tornen a ser, no? Va, pum. I ara ja estaves escalfat, I dius, ara què li diré? Escalfat, però esclar, escalfat, que agafa, i dintre de tot el que me va arribar a dir, que després us ho diré, m'agafa i me diu, te voy a joder toda la tarde. I què dius? Llavors va ser aquí quan vam anotar, perquè, clar, ell li havia demanat... Vas passar l'acció, no? Bueno, ell li havia demanat a la primera trucada si es podia identificar i que el passés amb un responsable. I aquesta persona, que era una noia, doncs no li volia ni donar el nom ni passar-lo amb cap responsable. Ell es va enfilar i li va penjar el telèfon. Quan truquen al segon i sento que ell li diu que me vas a joder la tarde, vaig dir, bueno, és l'única manera que tenim perquè ens van trucar en el fix, però clar, el número és ocult, que tenim de mirar de fer això, de tirar endavant alguna mena de reclamació, és apuntant l'hora, res, les 18:48 va ser la segona trucada i començar a anotar les barbaritats que anava dient ell, les anava repartint. Què us deien? Ho podeu dir? Sí. Per exemple, dintre de les moltes, Hauríem de posar aquí per majors de 18 anys, però vaja, en fi. Tendremos que volver a educarle, señor catalán. Qué asco de catalanes. Tot anava en contra dels catalans, Todos los catalanes van a ir al infierno. Te vamos a tratar como un perro. Con catalanes como tú, así va el país, ¿no? Con la crisis. I això, agafo, clar, jo, i l'ingego. Ara a sobre serà culpa nostra, però en català, no? I diu, mira l'hijo de puta català, que ja vuelve con su idioma, no? I llavors ens deien això, no? Perquè aquesta... Que era més d'una, perquè canviava la veu, i tornaven a trucar, i així t'havia joder la tarda. Ens van dir això, los auténticos españoles son de la América Latina. L'accent sí, no era de l'estat espanyol, no era el castellà d'aquí, era un altre accent, que dius, quin inri que te diguin a casa teva que ets un immigrant, no? Una persona que, a més, és de fora. Bé, tot això és intolerable. I vosaltres què vau fer? Perquè, clar, evidentment, suposo que us va ofertar de sentir de trucades i d'apuntar... Van ser aquells 10 minuts, 4 trucades en 10 minuts. Llavors, clar, jo al telèfon dic, i agafa'l tu i escolta el que ens estan dient, no? Llavors vaig agafar el telèfon, jo no vaig dir res, m'anaven dient, senyor catalán. No dice nada el señor catalán. Ay, se ha vuelto mudo el señor catalán. Pues a ver si se vuelve sordo y ciego a la vez también. El señor catalán es sordo, mudo y ciego. Mire, le voy a pasar con señora catalana, Soraya, és l'únic nom que vam poder sentir per allà, que le va ensenyar com se passa d'espanyol a català. I em va començar parlant una llengua inintel·ligible, com si fos àrab, no ho sé, jo no la podia entendre, aquesta llengua. I en aquest moment doncs vam anar al 012 i bueno, és que això, un no pot quedar impassible davant d'aquesta... No van tornar a trucar? No. No, perquè nosaltres vam trucar al 012 i vam iniciar tots els tràmits, no? I el 012 us van passar amb el molt bé, el 012 ens va passar directament amb el Departament de Consum. Vau fer una reclamació allà? I en el Departament de Consum ens van començar a guiar. Ens van dir, heu de fer una denúncia a l'Agència Catalana del Consum, que es pot fer per internet,
la vam fer immediatament, passar una còpia de la denúncia a la companyia, que en aquest cas era ja.com, mostrar-los la còpia, i a més la vam traduir, evidentment, perquè estan a Madrid. Llavors passar també una còpia de la denúncia a la Subdirecció General de Política Lingüística. El que passa és que després vam pensar, bueno, els que fan més soroll sou els mitjans de comunicació, perquè tot això són tràmits que van lents, i doncs mira, gràcies als mitjans de comunicació som aquí per poder denunciar. I crec que heu tingut una resposta entre cometes, però que no era ben bé d'aquesta companyia. Us ha trucat Orange, no? Ahir a la tarda ens truca Orange. Jo no sabia, és que jo no sé ni com van aquestes empreses, però resulta que Orange i ja.com estan com vinculades. Penso que ja.com és algo d'internet i Orange se'n cuiden de la part telefònica. Llavors, un senyor molt educat me diu que no entén el català, que ell és el responsable i que, per tant, si me va bé, que prefereix parlar en castellà amb mi directament abans de passar-me amb algú que sigui una segona persona, que parli a través d'ell. Llavors, jo no en tinc cap inconvenient, només faltaria. I llavors, ell s'excusava i em va dir això, que ells havien mirat els seus telèfons i que no havien trobat cap trucada en aquesta hora. Però la sorpresa està quan li dic que no és Orange qui ens ha trucat, és ja.com. I això és una cosa que ells ho tenien mal entès, sembla ser. Llavors li vaig comentar que era ja.com, ell va dir que seria molt difícil de poder-ho localitzar, però que en tot cas s'ho mirarien. La qüestió és que aquestes companyies han de saber els drets, o sigui que si són companyies que estan operant a Catalunya, han de saber que a Catalunya tenim una llei de política lingüística que ens diu que tenim el dret de ser atesos i d'expressar-nos en català.